A la plaça arrencarem sempre amb un tema d'actualitat de la comarca i n'aprofunditzarem més amb un protagonista. Avui a la nostra entrevista d'actualitat marxem fins a l'arxiu comarcal de l'Alt Baix Camp per parlar-vos de la beca Recerca que s'ha engegat conjuntament amb el Consell Comarcal d'una beca Recerca per qualsevol àmbit d'estudi referent a la comarca del Baix Camp i també dels seus municipis. Per parlar de tot plegat tenim el Jaume Teixidor, l'arxiver de l'Arxiu Comarcal del Baix Camp. Jaume, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, en primer lloc, Jaume, quin és l'objectiu principal d'haver llançat aquesta beca des de l'Arxiu Comarcal del Baix Camp i també del Consell Comarcal? L'objectiu principal és que la gent que va investigar l'arxiu tingui una plataforma per poder publicar i poder obtenir uns recursos del seu esforç. Perquè hi ha molts investigadors que venen, que sobretot són estudiants, que venen a investigar i és una manera d'incentivar-los a que investiguin fent la creació d'aquesta beca i després amb la possibilitat de publicar el treball que han realitzat. Amb aquest treball que han realitzat, on es podria veure's publicat, Jaume, sobretot per incentivar una mica aquesta nova beca que heu impulsat des de l'Arxiu Comarcal i també el Consell Comarcal? A veure, la publicació s'intentarà fer que sigui també dintre del Consell Comarcal i l'Arxiu Comarcal. Però hi pot haver altres participants. Per exemple, si fan una beca, si la beca és sobre un parell de poblacions del Baix Camp o d'una població, doncs que l'Ajuntament d'aquella població també pugui intervindre en l'edició. Per tant, es poden beneficiar d'aquesta beca gent investigadora, però sobretot també adreçada molt als joves, no? Que és una mica també el paper que fa el Consell Comarcal del Baix Camp i també vosaltres des de l'Arxiu Comarcal del Baix Camp que voleu incentivar sobretot els joves, no? De la comarca que tinguin també un espai i recerquin una mica sobre la seva comarca i sobre el seu municipi. Exacte. Aquí l'arxiu ve bastant de jovent, gent jove, i serà una plataforma per a ells. La veritat és que fa poc temps, potser fa dies que hem donat la notícia i hi ha hagut 2 o 3 persones interessades que ens han posat en contacte amb nosaltres per saber-ne una mica més del tema. Sobretot en quins àmbits treballeu o en quins àmbits us interessa més que sigui aquesta recerca? Pot ser en l'àmbit de l'equipament, de la comarca, en àmbits de l'agricultura també, que sabem que el Baix Camp doncs, és molt ric en agricultura, sobretot en l'olivera, en l'avellana i de més, en equipaments del Baix Camp. En quins àmbits preferiu aquesta recerca dins de la comarca del Baix Camp? A veure, no hi ha cap àmbit més important que l'altre, és a dir, és totalment obert. Completament obert. El que sí que hi ha un jurat, que està compost de 5 persones, que els estudis que es presentin passaran per aquest jurat, i aquest jurat serà qui delimitarà quin és l'estudi guanyador. Jaume, per entrar-hi una mica en qüestió per aquells interessats, no? Que ja heu tingut unes quantes persones interessades, com ha de ser una mica aquesta recerca, una mica la llargària, les condicions per poder optar a aquesta beca de recerca? A veure, jo crec que és el jurat, en aquest cas, qui posarà les pautes per valorar els projectes, no? Però clar, jo entenc que és un projecte que englobi diverses poblacions del Baix Camp, o uns aspectes generals, doncs tenen molta més facilitat d'obtenir aquesta beca que no pas un estudi monogràfic d'un lloc concret o d'un aspecte concret. Una beca que ho hem de dir, no? És una dotació econòmica de 3.000 euros i en què es divideix en 2 parts de 1.500 euros. Quines són aquestes 2 parts o com ho heu fet per dividir-ho així i incentivar una mica a que tots els investigadors i recercadors... Ens hem fixat molt en altres beques que estan convocades, que normalment al moment de guanyar la beca se dona una part de la quantitat. I l'altra és al final quan se presenta. Vull dir que no és una cosa que sigui massa diferent a altres beques que estan creades. Aquesta beca, Jaume, és un punt de partida també de l'Arxiu Comarcal on treballeu vosaltres amb el Consell Comarcal en poder tenir doncs, altres sinergies, no? I tenir aquestes relacions amb el Consell Comarcal per poder fer més iniciatives des de l'Arxiu Comarcal? És que l'Arxiu Comarcal està cogestionat pel Consell Comarcal. És a dir, la gestió li pertoca al Consell Comarcal. Vull dir que hi ha una relació, no? I s'ha volgut fer una miqueta més àmplia aquesta relació, sobretot en temes culturals de d'abast comarcal.
Mhm. Doncs, Jaume, preguntar-te també com heu viscut, no, aquesta situació des de l'arxiu comarcal, aquesta pandèmia i en quin punt està la recerca, no? I sobretot al territori del Baix Camp, la recerca que a vegades doncs, és una mica el paper per intentar seguir investigar sobre la nostra comarca i sobretot del territori. Com heu viscut també aquesta pandèmia des de l'àmbit de la recerca i des de l'arxiu comarcal? A veure, s'ha notat una mica l'assistència de gent, per suposat que no ha vingut tanta gent. El que sí que ha vingut continuen venint gent jove. La gent de més edat potser no ha vingut tant. Ara el que es fa molt és la recerca a través d'internet. Mhm. Internet, arxius en línia, que hi ha molts documents penjats i digitalitzats, la gent consulta molt més per internet. O si fan alguna consulta puntual, ho fan per correu electrònic o amb una trucada. Mhm. Jaume, preguntar-te ja per anar acabant, què els hi diries als oients que vulguin estar interessats a la beca, a optar-hi i sobretot com ho han de fer per contactar-hi i poder fer aquesta beca que impulsa des de l'Arxiu Comarcal i des del Consell Comarcal? Bé, les bases de la beca estan penjades a la pàgina web de l'arxiu i és qüestió de mirar-se-les bé i si tenen algun dubte, posar-se en contacte amb l'arxiu comarcal, amb nosaltres, i preguntar-nos el que faci falta. Sobretot també seria interessant que la gent investigués una mica quina documentació hi ha aquí a l'arxiu. Mhm. D'acord? I què poden fer? No fer una idea general sense tindre una base. S'hauria de mirar primer, fer una miqueta d'estudi i dir, hòstia, doncs aniré per aquest cantó, aniré per aquest altre. Però que sàpiguen que hi ha documentació, perquè a vegades la gent ens demana documents que dius, ostres, si això no existeix. Mhm. No? Vull dir, és tindre una mica un coneixement, una base per posar-se amb aquesta beca. Mhm. Doncs nosaltres en donarem tots els detalls també, tindran tots els detalls també a l'entrada d'aquesta entrevista. Així que Jaume Teixidor, arxiver de l'Arxiu Comarcal del Baix Camp, moltíssimes gràcies per atendre els micròfons de la plaça, però en xarxa Baix Camp Ràdio, i que vagi genial, sobretot aquesta convocatòria de la beca i que ara estarem ben pendents per aquesta recerca al Baix Camp. Moltes gràcies a vosaltres. Bona tarda. Vale, Jaume, perfecte. Doncs moltes Molt bé. gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, si em veus em saludes, perquè tu saps qui sóc jo, però jo no sé qui ets tu, eh? Vale, perfecte. Sí. I tant, i tant. Vinga, doncs, que vagi Vinga, bé. que vagi bé. Adéu, Jaume. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu, bon dia. Adéu.